Bon dia, és un plaer encetar la ronda de taules rodones que fem en aquestes jornades Miravisions. Cada any compartim aquest espai que no només és per aprendre i debatre, i jo crec que des de l'organització el que ens sembla més bonic són els vincles i els enllaços que s'acaben creant en aquest espai on també venim a estar tranquils en un entorn que ens permet xerrar més enllà del dia a dia, més enllà de la feina i sobretot vosaltres, fotoperiodistes, que treballeu molt sols sovint i que no teniu el temps per parar a xerrar i compartir idees amb companys. Jo soc la Laura Casanova, soc coordinadora de la Mira i comparteixo taula amb 3 generacions de fotoperiodistes per obrir el primer debat de la jornada sobre com ha canviat la professió al llarg dels anys. El fotoperiodisme és un ofici que ha anat evolucionant i sobretot els darrers anys de manera vertiginosa i l'objectiu d'aquesta taula és posar en comú experiències i vivències sobre com han afectat aquests canvis a les diferents generacions i per preguntar-nos cap a on anem. Com és el seu dia a dia, com s'ha transformat la feina, sobretot les condicions laborals. Hi ha més oportunitats d'entrar al sector ara o tot és molt negre? Llavors, per fer-ho, us presento els meus companys de taula. Primer aquí a la meva dreta hi ha en Pere Virgili, nascut a Barcelona el 64, és fotògraf freelance, amb experiència en diversos mitjans de comunicació i també és professor al curs d'especialització en fotoperiodisme de l'Institut d'Estudis Fotogràfics de Catalunya. Benvingut, Pere. Gràcies. En Víctor Serri, al final, que és enginyer de formació, fotoperiodista de professió i coordinador de fotografia del mitjà referent a La Directa. Et vas formar al Centre de Fotografia Documental i has participat en diverses exposicions i has col·laborat en diversos mitjans. Gràcies per ser aquí amb nosaltres. I finalment la Irene, que és la més jove de les 3 generacions, formada en periodisme i especialitzada en fotoperiodisme a la UAP, té experiència en mitjans com BTV, TV3, EFE i actualment treballa i col·labora amb mitjans i empreses com a autònoma mentre ho compagina amb projectes personals. Gràcies als 3 per ser aquí, és un plaer compartir aquesta taula amb vosaltres. Deixeu-me fer una petita introducció abans de compartir visions. Aprofito per escombrar cap a casa i per agafar unes reflexions del Premi Miravisions d'Honor 2024, que és en Tino Soriano i que avui està aquí amb nosaltres i que estem molt contents que torni a ser aquí amb nosaltres, perquè ens explicava que es considerava a ell i als seus col·legues, molts dels quals sou aquí, com, uns ossos panda que en quedem 4 i no sabem com sobrevivim. Feia referència a un sector cada vegada més precari i a la figura del fotògraf contemporani com algú necessàriament abocat a les xarxes socials, a la immediatesa, i l'abundància, ens deia ell, suposa massa sovint una pèrdua de valor del contingut. És el moment, deia, de la fotografia fast food. No podem parlar de tot això sense mencionar prèviament, com a base d'aquest debat, uns canvis generacionals que han vingut marcats per la crisi del 2008, les seves conseqüències, la crisi particular del periodisme, factors que ens han marcat clarament i tampoc podem obviar l'impacte de les xarxes i com ha impactat en la vostra professió a dia d'avui. També del pas de l'analògic al digital i de la insuficient aposta dels mitjans per la vostra professió, que ara em direu si creieu que és així o no. Som-hi doncs, comencem pel més genèric. Aprofito en Pere, aquí al meu costat, per fer una pregunta més genèrica i per plantejar com vas viure tu el pas de l'analògic al digital i si creus que això va causar moltes conseqüències laborals en la vostra professió. A veure, per mi, i sempre quan parli durant aquesta estona sempre parlaré a nivell particular perquè és la meva experiència, vull dir que hi ha algunes coses que es poden extrapolar i d'altres no, però repeteixo, sempre parlo des de la meva experiència. El pas aquest, doncs, certament ha estat una gran revolució. Per mi, sincerament, és una alegria.
és una alegria poder treballar en digital. Això no vol dir que deixi de banda o que sigui la fi per mi de l'analògic, però en la nostra professió, i parlo a nivell particular, d'aquest dia a dia, sense això, ara mateix, evidentment, pel context, doncs no podríem fer possibles, no podríem arribar al moment que es publiquessin les fotografies, al moment, la facilitat aquesta de poder editar a qualsevol lloc, en qualsevol moment. Per mi això és una benedicció, la veritat. I també, ara ja no tant, però al principi gairebé era com un joc, vull dir, és com un joc d'aquests que teníem a la televisió, com aquells d'abans no sé si els recordeu els més veterans, però aquells de la pantalla en blanc i negre i les dues paletes de ping-pong o de tennis, doncs allò era divertit i per mi això va ser començant a ser molt divertit. Poder-ho fer in situ, per mi va ser això. És evident que el pas, potser m'estic allargant molt, el pas és radical, però per mi, si he de valorar en tants percents, és positiu. Parlo a nivell tècnic, després a nivell més laboral, pels costos que té i tot això, ja parlaríem d'una altra cosa. Però al cap i a la fi, jo resumiria que per mi és bo. És bo. No sé si he respost bé la pregunta. Víctor, Irene, quines conseqüències a nivell potser laboral ha tingut això? Ja entrarem més en potser no tant el pas de l'analògic al digital, però com ha evolucionat la professió al llarg dels anys. Irene, tu fa menys que hi ets. Víctor, no sé si tu tens una perspectiva de com al llarg dels anys t'ha canviat aquesta situació. Clar, és que en el meu cas és una mica diferent perquè jo estic bastant vinculat a un mitjà que és la directa i aleshores en part és fotoperiodisme, en part és edició gràfica i es veuen com canvien més els temes. Jo no he viscut el canvi de l'analògic al digital per edat. Però repensant una mica hi ha una cosa curiosa que el fotoperiodisme és una cosa i segurament potser és una alegria a nivell tècnic, però en la fotografia contemporània, més autoral, més artística, se converteix més en un valor. O sigui que encara la fotografia analògica es manté viva, però per la pràctica més de la feina desapareix la seva utilitat i en alguns projectes apareix com una cosa més interessant. I a nivell de feina, jo penso que més que aquests canvis importants és el fenomen de la democratització de la fotografia, que està més lligada també a la presència de l'smartphone amb la càmera, la producció i l'utilitzo i el bolcatge de les imatges en les xarxes, els mitjans que també per rapidesa intenten recuperar tot aquest gran contingut per fer-ne propi. Estic pensant més que són aquestes els canvis. Pensant sobretot des del 2008-10, quan arriben els primers smartphones i arriba Twitter i molta gent segueix protestes o activitats que poden ser del moviment dels indignados aquí o del que sigui i penja les fotos i en mitjans amb els community manager que demana aquestes fotos per fer-les servir. Allà penso que sigui el canvi més important i recent dels últims 15 anys, 10 anys. Irene. Clar, jo porto 4 anys, vull dir que tampoc he viscut un canvi, però sí que m'agafaré perquè, clar, de l'analògic puc parlar poc, perquè al final jo ja conec l'analògic més en el tema de gaudir, fora de la feina, vull dir, de més experimental, més un altre àmbit que no és el professional. Però m'agafo més el que deia el Víctor de potser ara el que hi ha més és convivència entre la càmera i el mòbil. A mi és un tema que no em preocupa gaire perquè crec que un mòbil, o sigui, amb un mòbil no pots arribar a fer el que pots fer avui amb una càmera, però sí que és veritat que jo crec que té molt a veure amb la convivència entre mitjans i xarxes socials. Vull dir, crec que el mòbil comença a tenir sentit quan tu el que crees és contingut, és a dir, quan aquella fotografia o aquell vídeo és exclusivament per xarxes socials, tira. Això sí, crec que el fotoperiodisme va molt més enllà de les xarxes socials. Llavors crec que evoluciona cap a una convivència. Crec que hi ha molta gent que potser li dona la sensació, es pensa que potser hi haurà una substitució, però jo no crec que això passi, sinó que un ha de pensar per què està fent allò, què està fent, quin és el mitjà o per on el voldràs publicar, com si diguéssim, o mostrar. I llavors aquí jo crec que aprendrem
jugar una mica més amb l'equilibri i la convivència. Parlant d'aquesta democratització de la fotografia, us sentiu reconeguts com a fotoperiodistes a dia d'avui? Com? Us sentiu reconeguts? És a dir, que la professió està reconeguda, que ha minvat l'accés a les publicacions, abans segurament sense un mòbil la foto l'havia de fer un fotògraf sí o sí, però en canvi ara tothom té accés a aquesta màquina. Jo? M'ho A veure, repeteixo el que he dit abans, parlo des de la meva pròpia experiència i he de dir que sí. Sobretot perquè jo treballo per un mitjà que crec que fa una aposta important pel fotoperiodisme. I crec que, en general, això també és així. Però si he de parlar del meu mitjà, que per exemple, doncs, Diari Ara, no, el meu no, jo sóc qui treballo per ells. Ha fet una aposta des del principi, des de fa 15 anys, per exemple, publicant diàriament una doble pàgina a paper d'una fotografia. Això ja és un exemple del reconeixement o del valor que li donen al fotoperiodisme. Per tant, jo aquí, i precisament això coincideix també amb el boom del moviment digital, doncs aquí em sento molt reconfortat i molt agraït també, perquè es reconeix això. Certament no passa arreu, però crec que estem més valorats del que en general del que ens pensem. Hi ha poca autoestima. Potser sí. Irene, anaves a dir alguna cosa? Jo parlo més com a jo, professional, i al sentir-me reconeguda, no jo, la meva feina, però vull dir, jo crec que, o sigui, vull dir, és que jo crec... És que jo crec que les xarxes, vull dir, no ens poden substituir. És a dir, crec que si algú té una mica de por en què tant les xarxes com la intel·ligència artificial, com totes aquestes novetats que estan començant a aparèixer, ens poden substituir o treure valor a la nostra feina, crec que té molt poca confiança en la feina que fem. És a dir, crec que no té res a veure el que fa un fotoperiodista amb el que qualsevol persona pot penjar a les xarxes. Per tant, crec que la que dona valor a la seva feina sóc jo, en el sentit que dia a dia busco per crear, sonarà una mica estrany, però al final busco per crear una marca personal, és a dir, és el meu nom, jo tinc una feina, m'estic treballant, uns projectes m'estic treballant, per tant, a mi que vingui, és que crec que no té res a veure una cosa amb l'altra. Per tant, el que sí que em preocupa més és que aquest límit potser és una mica més difós per la gent que ens veu, vull dir, que és realment a qui va dirigit la feina que fem. Aquí jo crec que sí que potser podem entrar en un... Perquè sí que és veritat que si tu mires estadístiques o mires tal com està la presència del fotoperiodisme i com ho rep la gent, no és tant per si ho consumeix o no, sinó que és que ja... La gent ja consumeix més a partir de xarxes, a partir de contingut, i no només això, sinó que a més els mitjans els rebutja. O sigui, ja no és només que no consumeixi notícies, sinó que cada vegada el percentatge de gent que rebutja els mitjans és més alt. Llavors, a mi és aquí on em genera una mica el debat de dir, en reconeixement entre nosaltres la nostra feina i la importància que té, però ho fa la gent de fora, que és realment aquí hem d'arribar. Víctor, ho fa la gent de fora? A veure, això és com tota una dinàmica una miqueta complexa per mi perquè, sobre el sentir reconegut, no reconegut el tema del fotoperiodisme, jo penso que hi ha una extrema... O sigui, si tenim moltes noves generacions i moltes persones joves que volen fer-se fotoperiodistes, vol dir que aleshores hi ha un reconeixement. Això és evident. La paradoxa és... Hi ha relleu, no? Bueno, a mi em sembla que sí, cíclicament apareixen grups de molts que arriben i són estudiants o no estudiants, això també
Jo al final entro en la fotografia, en el fotoperiodisme una miqueta així de rebot, perquè me la trobo a sobre per raons de militància més política, més que per haver fet una acadèmia de Belles Arts o de fotografia i després decidir dedicar-m'hi. I aleshores jo penso que hi ha aquest reconeixement molt important, penso que en part està també forçat per la necessitat una mica individualista de la visibilitat mitjançant les xarxes i potser, com que la part visual és un llenguatge potser més immediat, és una de les característiques de la fotografia, com immediatesa del llenguatge és la manera més fàcil, escriure és més complicat, o sigui, si fa falta una miqueta més de pràctica, hi ha aquesta potser tendència de noves persones que volen entrar i tenir un reconeixement. Ara, la qüestió econòmica, que potser és la queixa principal sobre les condicions laborals, és un altre tema i per mi depèn més de les situacions del mercat, de les visions també de l'estructura del freelance com única visió possible del fotoperiodisme, o sigui, aquesta disgregació social, la mancança de força sindical i altres qüestions. O sigui, que és així. I una cosa que a mi em fa com... m'he apuntat perquè, clar, jo entro de rebot i em fa gràcia aquesta reflexió del no sem reconegut o som reconeguts també mitjançant les xarxes. O sigui que jo penso que hi ha aquesta doble dinàmica on molts de nosaltres busquem el reconeixement amb els likes i tot això i no en la visió del treball que fem, i això porta tendencialment a vegades a reduir la profunditat del treball que fem en projectes profuns i poder aleshores millorar la qualitat dels fotoperiodistes de què som en general, i parlo una miqueta per tota la categoria. O sigui, jo sovint veig pocs projectes o molt semblants i van per èpoques. O sigui, jo me'n recordo en el 2010 hi havia molts fotografies de casa ocupes, després vam tenir la pandèmia, molt de la pandèmia, postpandèmia va haver els desnonaments. Ara tenim la Dana, que és una cosa extraordinària, però a vegades falta més treballar en profunditat per desenvolupar històries diferents i anar més al fons de les coses i dedicar-hi més temps. Ara venim d'una xerrada on en Gil Fabier ens presentava projectes a llarg termini. Això entenc que no és habitual en el vostre dia a dia. Creieu que va vinculat, i ara ja entro una mica al moll de l'os, al fet que cada vegada hi ha menys fotoperiodistes en plantilla als grans mitjans, que puguin dedicar els recursos a fer un projecte més a llarg termini? Jo crec que va vinculat a diverses coses. La primera és, agafo això que deia al final, com han afectat potser la presència de les xarxes socials, que jo crec que fan ho simplifiquen tot, és a dir, no només tots els projectes són iguals, sinó que és que tots els llibres que llegim, tothom llegim els mateixos llibres, veiem les mateixes pel·lícules perquè fem el que diuen les xarxes socials una mica, no? Exacte, i llavors jo crec que això també està passant en els projectes. Parlem dels mateixos temes, fem les mateixes fotografies, i això també alhora va lligat amb aquesta sobreproducció cada vegada. Ja no és només la rapidesa que exigeixen els mitjans, sinó que per les xarxes socials sembla que has d'estar tota l'estona produint, tota l'estona publicant, però és que és un mateix el que s'autoimposa aquesta pressió, perquè jo veig que el company està penjant un projecte i penso, joder, és que jo no estic fent cap ara, i és una autoculpa de dir, haig de produir alguna cosa. Hòstia, és que clar, aquest any no m'estic presentant al Miravisions perquè no tinc res. O sigui, llavors, jo crec que aquesta autopressió de comparar-se de les xarxes, aquesta exigència, també està fent que els projectes que potser ens plantegem els estiguem perdent, o sigui, perdin qualitat perquè tenim massa pressa, potser inclús, i al final, quan tu vols fer un projecte de profunditat, el que necessites és temps per sobre de tot. I per altra banda, evidentment, hi ha les condicions laborals. En el meu cas, jo recordo quan estava estudiant que sí que em podia permetre jugar una mica més i fer més coses a la que jo és veritat, haig de dir que jo quan vaig fer el salt al fotoperiodisme jo ja estava fora de casa i jo ja tenia la responsabilitat d'arribar a final de mes, pagar un lloguer, vull dir, jo és veritat que em veig una mica quan veig estudiants que encara tenen aquest privilegi d'estic a casa els pares o aprofiteu aquest moment perquè crec que és en el moment en què més pots explotar el fer projectes de profunditat llargs i dedicar-hi temps. Ara és veritat que és complicat tot perquè les condicions són les que són, arribar a final de mes costa molt, s'han de dedicar moltes hores i quan un és productiu no pot ser creatiu. I llavors crec que també quan un projecte de profunditat exigeix temps, creativitat,
calma. Jo quan arribo un dia de treballar tot el dia, jo arribo a casa i no puc posar-me a pensar espera, quina narrativa foto aquí per explicar això. La veritat, me'n vull anar a dormir. Llavors crec que és una mica... Crec que el sector no acompanya tampoc com està actualment això. No sé, jo això de les xarxes socials, jo tampoc les demonitzaria tant, sincerament. No, és veritat. De fet, ara mateix és l'única eina que tenen la gent que comença per donar-se una mica a conèixer. I després jo també considero que, no sé, com a mínim jo pel que veig és que la gent intenta diferenciar-se. Tampoc veig una ànsia extrema per voler publicar. Això no ho veig, sincerament. Jo el que veig és que la gent ho controla. És que fins i tot els mateixos mitjans s'han pujat al carro. O sigui, per exemple, el New York Times. Mireu com enganxa lectors. Ja no només, que això suposo que en parlarem, ja no només a nivell fotogràfic, sinó també a través dels vídeos. Per exemple, a Instagram el tant per cent ha baixat molt en quant a imatge fixa. I no només el New York Times, sinó gairebé tots els mitjans busquen els vídeos. Però, repeteixo, ostres, les xarxes socials ara mateix és una eina fonamental per la gent que comença i crec que s'ha d'explotar al màxim. S'ha d'explotar al màxim, controlat, sí, però per què no? Per què no? L'hem d'utilitzar. La popularitat és clau, creieu, a dia d'avui? Tenir un perfil a Instagram amb molts seguidors per diferenciar-vos o per donar-vos a conèixer, que pot ser una eina, com diu el Pere, però creieu que marca una diferència? És a dir, que li demanin una foto abans a algú o que truquin algun fotògraf abans? Plantejo el debat, És que és una galeria. Jo no parlo de popularitat ja, però parlo d'ensenyar, de mostrar la teva feina. És un portfoli. És un portfoli, de vegades. I, repeteixo, és que s'ha d'aprofitar. No sé, és que fins i tot els mateixos fotògrafs que ja no són estudiants, és que és un exemple, de veritat. Jo quan vaig començar a xarxes socials només publicava coses pròpies, o sigui, més aviat familiars, entre cometes, però va arribar un punt que també vaig pensar, ostres, no, aquí tu també ets freelance, no? I també t'has de guanyar, vull dir, han de veure les teves coses allà, les coses més professionals, diguem-ne, fora de l'àmbit més quotidià. I em vaig apuntar i també ha funcionat. Vull dir, és que ja no és popularitat, sinó que és inclús una galeria, per donar-se a conèixer. Ens estem anant una mica del tema, que és el canvi generacional. Sí. No, però és que crec que forma part. Però forma part de tot plegat, sí. És una eina nova que abans no teníem i que pot jugar a favor o en contra i és el que estem posant sobre la taula. Crec que volíeu dir els dos. Segur, sí. Jo diré una cosa superràpida. Jo en cap moment vull demonitzar les xarxes socials, al contrari, super a favor que són una eina poderosíssima. Avui dia, gran part de la feina es troba per xarxes socials, o sigui, sí, vull dir, ja no parlo del número de seguidors o no, et contacten per xarxes socials per treballar, és el portfoli, vull dir, no és un portfoli, és el portfoli, és una eina superpoderosa. El que sí que és veritat que crec que s'ha de posar molta consciència perquè crec que també afecta molt a l'hora de treballar com enfoquem les feines que fem. És a dir, crec que també és molt diferent quan a una persona li arriben les xarxes socials quan ja té tota una trajectòria sòlida com a fotoperiodista a quan un està creant la seva identitat com a fotoperiodista a través de les xarxes socials. Crec que a l'hora de crear aquesta identitat et pots perdre pel camí a causa de com ens entenem o creiem que ens veuen a partir de les xarxes socials. I bàsicament, superràpid, un exemple és crec que moltes vegades, quan fem la feina, no la fem pensant en el que volem explicar. Dic les generacions més joves, parlo, que estem aprenent a com fer aquesta feina. No fem, per exemple, els projectes pensant a qui volem arribar o com explicar-ho, sinó que moltes vegades ho fem pensant en quants likes tindré o com em veuran o que superguai seré. Vigilem, vull dir, és això el que vull dir, que les xarxes socials poden alimentar aquest ego. Crec que, llavors, no les criminalitzo, al contrari, és l'eina, vull dir, però
cuidado a l'hora de crear la teva identitat com a fotoperiodista i com a persona. I ja està, només volia remarcar això. És que jo soc una mica contrària en aquest sentit. Sí, tinc una altra visió, vaja. Amb ordre. Primer, la qüestió de la precarització. Jo crec que em recordo una entrevista que es va publicar en els anys 2000 on una tia que es deia Susan Saywood de Magnum ja es queixava del fet que en els mitjans, una tia de Magnum, ja no donaven tant espai a reportatge del llarg recorregut i tot això. I aleshores la cosa, si ja fa 20 anys, un quart de segle, ja se parlava d'això, no és una cosa recent, sinó més com una miqueta estructural. És una cosa més estructural dels mitjans i tot. I una altra cosa que també sovint em ve al cap és pensar, jo què sé, les crítiques que feia la Susan Sontag sobre el fotoperiodisme, sobre la crisi que tenia. O sigui que hi ha un de fons importants, però per mi l'altra cosa és que jo entenc la visió de les xarxes són una bona manera per visibilitzar-se, fantàstic. Però no podem negar les condicions socioeconòmiques de les persones que treballen en aquesta feina. O sigui, agafar-te un any de la teva vida i dedicar-ho a una cosa és meravellós si t'ho pot permetre. I aleshores aquesta cosa que a vegades tenim com als anys 40, 50, 60, a l'època daurada del fotoperiodisme, del periodisme, sí, és cert, ho era, però també perquè les condicions d'algunes persones li permetien per això. Jo ara estic fent a casa meva un projecte que no és fotoperiodista, sinó més documental, sobre la meva paternitat, perquè la tinc al costat i no m'està costant res i mentrestant veig l'altra feina. I aleshores, que sí que hi ha una possibilitat de part de la xarxa de donar-te visibilitat, sí o no. També hi ha molta gent que ha trobat feina perquè ha fet bons projectes, ha guanyat algun premi, s'ha fet una miqueta, no dic famós, però s'ha fet conèixer o perquè ha fet bones feines. I altres han trobat feines perquè han guanyat una beca que era donat accés a un mitjà. O sigui que a vegades aquesta narrativa de la visibilitat en les xarxes se converteix en popularitat i la popularitat després te permetrà de tenir una bona feina, penso que té una part fal·laç que és després la qualitat de la feina que es fa. I la xarxa de contacte que s'hi ha, perquè a vegades hi ha gent que fa feines que està bé, però no és res de l'altre món, que té més facilitat de feina per tota una xarxa de contactes que té arran de l'àmbit social on s'ha mogut tota la seva vida. I aleshores, jo no vull demonitzar les xarxes, però tampoc vull entrar en la visió de a tope amb les xarxes, no penso, no? I a més, això que es deia, estan evolucionant contínuament i clar, he vist el New York Times pujar-hi i alhora també hem vist The Guardian baixar-hi, que ha deixat la xarxa social de Twitter i només se dedica a mailing list, un mitjà britànic bastant referent que ha decidit fer una altra aposta política de com vol relacionar-se amb la seva lectora, les persones que volen llegir. I aleshores, depèn quina filosofia volem agafar. Volem agafar el de les xarxes, potser és el capitalisme ultradominant, fem-ho. Volem per una altra visió de fer un periodisme, un fotoperiodisme, potser tocarà pensar altres estratègies. M'agradaria aprofundir una mica més en el tema de la precarització, perquè crec que és una mica el moll de l'os de la qüestió que estem abordant aquí, que són els canvis generacionals, perquè segurament el fotoperiodista dels anys 80-90, que deia el Víctor, podia viure de la seva feina amb una estabilitat, amb una nòmina a final de mes que el vinculava a algun mitjà X. Creieu que a dia d'avui hi ha una dictadura del freelance, d'alguna manera, i si això està vinculat al fet de... si creieu que a dia d'avui s'ha de treballar més per cobrar menys? Jo no parlaria de dictadura a la freelance. M'ho acabo d'inventar. Sí, però una cosa, és que hi ha gent que és freelance perquè vol ser freelance, perquè no vol contracte, perquè no vol estar lligat a un lloc. Però, evidentment, està bé que tinguis un bon client o uns quants per viure. No, el que vull dir és que l'època daurada, sí, l'època daurada del fotoperiodisme, però és que a l'època daurada també hi havia gent en condicions precàries. O sigui, sembla que no, vull dir, no només hi ha les plantilles, que ara ho estan patint també la gent de plantilla, aquesta precarietat, perquè han baixat els sous, etc. Però els freelance estan pràcticament en les mateixes condicions i potser jo diria que no estan ni pitjors. I sobretot no ens oblidem que estem parlant potser en un àmbit una mica tancat, però anem, per exemple, als fotògrafs de comarques.
Aquests sí que pateixen de veritat. Però quan estàs més o menys en una situació, en un territori on passen coses realment, a veure, més o menys te n'en pots sortir. Més o menys te n'en pots sortir. Amb unes condicions que són precàries, sí, no gaire diferents de les d'abans, però que hauria dit. Però bueno, que existeix i ara ha arribat, doncs això, a la gent contractada també. O sigui, menys gent contractada i la gent contractada amb sous més baixos. Això és una cosa, i després ja no parlem del tema dels drets de les fotografies, què passa amb això, que abans també passava, però no tant, potser es tenia més en compte, però el que vull dir és que, en resum, aquesta precarietat sempre ha existit, sempre ha existit. No creus que hi hagi un canvi generacional amb això, que la Irene no cobri menys a dia d'avui que el que tu cobraves fa 30 anys? Pregunto, Jo crec que no, de veritat. Ho compartiu? Jo crec que no. Irene? Parlo dels freelance, Jo puntualitzo una cosa abans de dir. Que la precarietat sempre hagi existit no significa que l'haguem de normalitzar. No, això no ho he dit. No, però vull dir, això de sempre hi ha hagut precarietat, vale, però crec que hem de seguir treballant perquè no hi hagi precarietat. Vull dir, a mi això no m'argumenta que jo pugui tenir una situació més precària o no. Llavors, partint d'aquí, jo crec, i vull dir una altra cosa, jo soc freelance i m'agrada ser freelance, m'agrada molt ser freelance, és a dir, molt. Vull també partir d'aquesta base, no soc freelance per obligació, perquè... Però hi ha un punt d'escollir-ho, no? Bueno, escollir tampoc puc escollir-ho perquè no se'm planteja un contracte ni se'm plantejarà, jo crec, però a part d'això no ho he triat, però m'agrada molt ser freelance. Home, jo he vist en 4 anys com han baixat tarifes, vull dir, no em crec que es cobrés això fa anys perquè jo en 4 anys he vist com han baixat tarifes. Jo en 4 anys se m'ha trucat 3 vegades, jo crec, 3 vegades, diferents mitjans, i que durant 3 mesos no truquem que no hi ha diners. Vull dir, això passa. No sé si passava fa 20 anys, no sé si passava 30, però m'és igual, vull dir, s'ha de parlar i s'ha de posar sobre la taula, que el sector està precaritzat, o com a mínim els joves, perquè jo parlo de la meva generació i dels que estem començant, la situació és precària, sí, que és, no diré impossible, que parlo de la generació que a mi em comporta i de la meva experiència, sobretot, que és molt, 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 molt difícil viure del fotoperiodisme, sí, o sigui, de ser fotògraf no, de la fotografia es pot viure, del fotoperiodisme no. I això és una cosa que s'ha de parlar perquè llavors tu et replanteges com estructures la teva carrera professional. És a dir, jo quan vaig fer el canvi, vaig saltar al fotoperiodisme, jo vaig apostar-ho tot al fotoperiodisme i he reculat. Vull dir, jo sí visc majoritàriament del fotoperiodisme, però m'he hagut d'agafar, com tothom, a altres coses. Hem de normalitzar això també. Vull dir, si a mi demà, que no passarà, però si a mi demà, o en un any, o en 5, o en 10, se'm posa un contracte sobre la taula, de quan estarem parlant? Jo amb 35 anys, amb 40, voldré estar fent la feina. Els contractes d'abans ja no existeixen. I se saben els números, sabem el que cobraven els companys abans i sabem el que es cobra ara. Vull dir, que ho parlem, per favor, saps? Per tant, crec que jo crec que existeix, que sempre ha existit, sí, però que existeix també, i que això et fa replantejar-te i cansa molt, també, hòstia, cansa un muntó, la veritat, sí, crema molt, perquè quan un està bé, però quan un no està bé, aquesta precarietat costa de tirar-la endavant, i més quan parlem d'un ofici com és el fotoperiodisme. Per tant, jope, saps? També em fa una mica, em genera una mica de debat al normalitzar-ho i al dir, no, sempre ha existit, o no, és que és vocació, o no, és que... Home, una miqueta de dignitat, no? Dic. Parlem-ne més. Víctor. Clar, el meu cas és diferent perquè al final, o sigui, jo no soc freelance, soc cooperativista d'un mitjà amb totes les seves contradiccions que neix en part per parlar d'algunes coses que no se parlaven als altres mitjans. I aleshores ja neix d'una manera amb una visió política diferent, amb una visió periodística diferent, o sigui, fer una miqueta militància des de la clau del periodisme
i estructurar-ho fent un mitjà amb totes les limitacions que té. I aleshores, clar, jo no soc freelance, faig coses amb altres mitjans a Itàlia de manera freelance, però tot el que faig, per exemple, aquí a l'estat espanyol està col·lectiu, o sigui, no és una cosa individual, és una cosa col·lectiva. O sigui, per venir a aquesta xerrada aquí, jo l'he portat a la meva assemblea, he dit, mira, escolta, m'han proposat de fer aquesta cosa, us sembla bé, podem anar, ens porta un conflicte polític aquesta cosa, sí, no, vale. O sigui, tenim una altra manera de funcionar i no és una relació estrictament laboral, salarial. Per tant, és una cosa típica. Jo entenc perfectament qui vol fer coses i altres projectes en forma freelance, em sembla vàlid, meravellós. Nosaltres també, tot i ser estructurat i tot i ser un mitjà nou, estem en condició amb moltes contradiccions i amb molta precarietat igual, perquè portar endavant un mitjà que només es basa en les subscriptores, les persones que el llegeixen, és extremadament difícil. I aleshores, clar, hi ha instabilitat, hi ha precarietat o hi ha una reestructuració de la manera de la vida que diu, mira, escolta, no podrem cobrar tant, però tampoc podrem tenir tantes vacances, si volem fer aquest projecte, decidim si fer o no, i no podràs fer tantes fotos perquè t'hauràs de dedicar més a la criança de la teva família. O sigui, és un model diferent de pensar el periodisme i també el fotoperiodisme. I per tant, jo entenc que hi ha gent que vol fer el freelance i que s'ho passi molt bé, i hi ha gent que fa el freelance i s'ho passi molt mal, i entenc també que a vegades hi ha aquesta lectura del present i del passat que és molt complexa. O sigui, precarietat sempre n'hi ha hagut, sí, però quanta? Quants eren els precaris en el seu moment que no tenien contractes i quantes entrades tenien? O sigui, això és com una miqueta ser pagès, no? No saps com va la collida de l'any que ve, però si tens un sistema una miqueta afinat pots preveure quins poden ser els guanys i les pèrdues. Per les noves generacions és més complicat i com més es va rebaixant el preu del gènere, pitjor se complica la situació. I aquí a vegades és molt difícil poder parlar, per mi penso, perquè també hi ha una manca de transparència real sobre les condicions laborals de les persones. O sigui, t'arriben rumors que diuen ha marxat aquesta persona, s'ha jubilat, ara que ha marxat aquesta persona poden contractar 3 persones. Això ha passat en alguns mitjans. Entens aleshores com poden funcionar les coses, però no ho saps clarament. I aleshores jo entenc la condició, però torno a dir que abans, les qüestions són les condicions socioeconòmiques de cadascú. És clar que si tu has heredat un pis i no has de pagar el lloguer, pots treballar menys o amb unes tarifes més baixes i pots sobreviure igual. Aquestes també són fluctuacions i coses que se poden tenir en compte. Una cosa, la precarietat jo no la normalitzo. Però existia abans i existeix ara, només volia dir això. Vull dir que no és que la normalitzi, no és que t'hagis de conformar amb això i hagis de reivindicar altres coses. Però si parlem de generacions, és ara i abans. Esteu organitzats com per parlar d'aquesta precarització? És a dir, en quins espais compartiu com s'ha de reivindicar el canvi d'aquesta situació que sembla perenne pel que compartiu al llarg dels anys? Per no normalitzar-la, dic, bàsicament. Hi va haver un sindicat que va intentar fer una cosa molt guai en el 2010, que era l'UPIF, que va fer, no per menys, que va ser una campanya definint uns preus mínims dignes per poder fer això. I això va acabar en una hòstia de multa que van haver de pagar per molts anys. O sigui, que també això no és fàcil i és un sindicat també més petit. Si comparteixen informacions, però l'espai d'organitzacions són més complicats. Sí, hi ha espais, com l'UPIF i altres sindicats, però la veritat és que en general els fotògrafs molt individualistes, o potser és que van tan atabalats que no tenen moment per reivindicar amb força tot això, tot i que hi ha hagut de vegades que s'ha fet. La voluntat del Miravisions també és crear aquestes connexions potser una mica més fora de la voràgina. Jo és que crec que ve o sigui, és més profund que o sigui, vull dir, crec que ha de ser una reivindicació molt forta, perquè no és... Sí, les condicions han de ser millors, hem de cobrar millor, però crec que va molt més enllà dels mitjans, vull dir, és un sector on, tampoc vull dir no hi ha diners, però que sempre ha costat. Jo crec que és força profund els canvis que s'haurien de fer i per tant una reivindicació.
un altre dels canvis generacionals que es veuen de manera més tangible és que segurament a dia d'avui us demanen més coses de les que els fotoperiodistes d'abans que treballaven per una capçalera en concret li demanaven, que és segurament com els periodistes mateixos, que és ser la dona orquestra. No només ets fotoperiodista, sinó que també ara has de ser videògraf. Això us hi heu trobat. Què fem amb aquest meló? Ens el mengem i forma part ja del futur de la professió? O com ho viviu això a nivell d'evolució del sector també? Home, com més coses sàpigues, millor, no? Fer. Tenim l'exemple del Jordi Borràs, no sé, que ell mateix escriu els textos, no? I quan ve al curs de l'institut, doncs sovint ho diu, no? És que jo escric també. Vull dir que, i qui diu escriu, diu fer el vídeo. És veritat que el vídeo, mentre estàs fotografiant, doncs fa nosa, vull dir, no pots fer les dues coses bé alhora. Però ara mateix la gent que està pujant ja controla també la tècnica del vídeo. I d'altra banda, hi ha mitjans que tenen la pròpia secció de vídeo, però en canvi hi ha d'altres que han d'escriure, han de fer vídeo i han de fer fotos. Per exemple, la gent de l'ACN, no en tots els temes, però sí en els habituals. Clar, si t'has de convertir en una orquestra, sobretot en el dia a dia és complicat fer bé la feina, però de tota manera no està de més saber-ho fer. A nosaltres mateixos ens ho diuen, vull dir, escolta, un vídeo de 30 segons, bueno, doncs no faràs una obra d'art, però com a mínim ja significa un document gràfic. Sí, vull dir, jo no sé si arribo a temps ja a posar-me en això, però crec que és una eina que no dominar, però sí controlar-la, el tema del vídeo. Jo vaig a favor amb el que diu de dominar una mica tot, bàsicament perquè aquesta versatilitat és la que et farà poder viure de freelance i poder viure en aquest sector. Però és cert que també m'agafo el que ara perquè a mi em passa molt de ei, ves aquí aquesta foto, ai no, i si em pots fer el vídeo, ai no, i de pas, si em pots fer una entrevista amb el mòbil, vale. Si jo haig de fer 5 coses en 5 minuts, la qualitat baixarà moltíssim. A més, que és el que jo sempre aviso, dic, ok, però jo tinc una càmera i un mòbil. I a vegades el que està passant, vull dir, a vegades demanen 50 coses de 2 segons i dius, o sigui, estàs calculant malament. Sí que és cert que no sé, o sigui, que jo ho dic perquè jo crec que hi ha molta gent que no ho fa això i s'ha de parlar, o sigui, contra més coses faig la tarifa puja per dignificar també la feina tant del videògraf com del fotògraf, vull dir que crec que hi ha molta gent que et diu ai, si tu faig tot i em pagues el mateix, a veure, estàs agafant la feina de 2 o 3 persones. Però sí, o sigui, crec que avui dia, amb les xarxes, és que han canviat completament les vies de comunicació i o sigui, s'ha de tenir aquesta versatilitat segur. Víctor? No, a veure, sí, l'entenc. En la meva visió jo... No, ho comparteixo, o sigui, jo entenc que és cert, o sigui, si te demanen fer més coses com a freelance has de demanar més, faltaria més. En la meva visió més col·lectiva jo penso que seria més guai dir pensem de veritat si és l'urgència que ens requereix això, si és un error de programació, si no l'hem pensat bé, quin producte volem fer al final i aleshores dediquem els esforços que necessitem, perquè a mi m'agrada fer coses de qualitat, intento fer-les el millor possible del que puc. I aleshores, si fas més coses ja saps que no les faràs bé, i a mi em sap greu, i no m'agrada fer les coses malament. I aleshores, si tu demanes ho fas, és cert, fas tots els possibles, demanes una recompensació econòmica correcta equivalent, però alhora també penso que és vàlid poder posar el debat sobre la taula si volem fer tot això, potser necessitem més mans. I si hem de necessitar més mans, aleshores hem de dignificar les dues feines alhora i pensar millor. Això serà un producte que volem fer un seguiment només per les xarxes, perquè volem fer un vídeo ràpid i tal, perquè al final això dels vídeos és per les xarxes, o sigui, tornem una miqueta al que vam dir abans, ningú se mira un vídeo horitzontal de 15 minuts, ja ningú ho fa. No, xarxes i web, també. Bueno, jo, en la meva experiència,
Noto més xarxes que web, o més tendència dels mitjans a veure més web, més xarxes. I aleshores, bueno, si dignifiquen les dues coses, s'intenta com construir millor qualitat en total, penso. I també està guai poder dir, mira, escolta, jo t'ho faig, però la propera vegada que vingui algú a acompanyar-me. O el mateix quan has de fer l'entrevista tu, que jo també escric, has de fer l'entrevista tu, les fotos de l'entrevista no és el mateix. Si vas un fotògraf o un redactor, les coses són millor i tothom ho sabem. Però aleshores està mal vídeo, també, penso. Sí. Jo només un comentari. Això, jo com a mínim, s'ha fet, el de potser si volem més qualitat sola, no? Algú més, i la resposta és la de sempre de no hi ha. Llavors em lligo, torno una mica a la precarietat. O sigui, això també és perquè si tu fas tot, s'estalvien diners, costa menys. És el que hi ha, i si tu demanes és no, és que prefereixo menys qualitat perquè no hi ha. I llavors també rescato una mica això, que crec que és interessant. Que potser la qualitat no és la prioritat, llavors. No. És la quantitat. Sí, jo trobo que hi ha molts mitjans del sector, també no prioritza, però sí estalviar-se diners per sobre de la qualitat. I tant. No ho generalitzo, no dic tothom ni... però... Tenim aquí 3 generacions que ens han anat donant la seva vivència, la seva experiència dins del sector en diferents moments. Què passa amb la següent generació? Quin consell els hi donaríeu? I amb això obrim un torn de paraula si algú vol aportar alguna cosa, alguna reflexió, alguna pregunta. Bueno, primer, consell, estimar el fotoperiodisme per al que és i no per la visibilitat que pot donar. Que per mi és com i tenir clar què és la fotografia, i tenir clar què és el llenguatge, i tenir clar per què algú ho fa. I penso que és tenir clar el foc que porta cadascú a fer aquestes coses és la cosa més important. I després intentar sobreviure i demanar ajuda i demanar consell i acceptar totes les crítiques i pensar que no hi ha mai un final. Jo m'agafo una mica aquí. A mi el que millor m'ha anat és descobrir que fes el que et doni la gana, la veritat. Deixa't de fer les coses per arribar aquí, per aconseguir això, expliqueu les coses que us vinguin a vosaltres de gust explicar, de la manera que us vingui a vosaltres explicar-les i ja està. I jo crec que és quan arribes més lluny, perquè és quan més creus en el teu projecte i més connectes amb la raó per la qual estàs fent això. Per tant, crec que avui dia i per les noves generacions que a vegades serà més complicat deslligar-se del que s'espera o el que us doni la gana, la veritat, i demaneu ajuda. I el fotoperiodisme no és tan individualista com creiem. Jo aposto molt pel col·lectiu, inclús en el fotoperiodisme. No, jo quan deia individualisme deia que em referia a... Que treballeu sols. És que és una càmera i una persona, vull dir que... Jo, la primera, que abans l'ha dit el Gils, que no sé si és per aquí, però passió. Aquesta és la primera. Sense passió no avances. La segona és coratge, molt coratge, persistència, un xic de sort. Però bàsicament són aquests punts. Tenir clar que la fotografia és, per què no dir-ho, ell ho ha dit abans, és la teva vida. Doncs és que és així. Més enllà d'un ofici és una forma de viure. I amb el que això suposa, vull dir, amb totes les coses positives i les coses negatives. I la persistència, fixar-se i tenir referents, que no necessàriament els has de copiar, persistència, passió i un xic de sort. Però jo crec que la sort ve acompanyada amb aquesta persistència i aquesta passió. Bé, ha de venir, és el fruit, no?, que vas sembrant.
Et veia amb ganes de dir alguna cosa, Víctor? No? M'ha apuntat la recepta perquè està molt guai. Penso que són elements vàlids i bons valors. Doncs amb aquesta recepta us donem pas a vosaltres. Hi ha una pregunta aquí. Sí? Ara sí. Jo soc en Joaquim Roquer, de Transhumant Festival. Estic aquí convidat. I us volia demanar una cosa. Heu parlat de precarietat laboral, de canvis tecnològics, però jo voldria preguntar-vos com ha canviat la mirada de les generacions a l'hora de fer fotografies. O sigui, fa 30 anys podríem dir que són diferents les fotografies de fa 30 anys amb les d'ara. Han canviat la mirada de fer-les, ha canviat la manera en què s'enfoquen els treballs. Vosaltres creieu que això té a veure amb les generacions o bé té a veure amb la sensibilitat de cada persona, del seu context, de tot plegat? Jo crec més en la sensibilitat de les persones. És veritat que podríem agafar un bloc i dir no, aquesta generació són aquests, no? I aquesta una altra. Però crec més en la sensibilitat de les persones. També és evident que el tema tecnològic ha ajudat potser a treballar d'una altra manera o que quedi reflectit d'una altra manera, però penso més en la sensibilitat de les persones. No sé, jo faig classes, però també aprenc molt dels alumnes. Molt. En què ha canviat? En la manera de treballar, en les visions que tenen. No sé, no vull posar exemples, però n'hi ha uns quants. I no, inclús ara, vull dir que ja porten uns anys entre cometes al mercat, però jo m'hi fixo i dic, ostres, per què no fas això, no? Per què algun dia, bueno, mira, és una bona idea això, no? Per què no treballar d'aquesta manera? Jo crec que són més sensibilitats, però és veritat que potser hi ha generacions que les podríem delimitar, però també per una qüestió més aviat tecnològica o jo què sé, també de, mira, no sé, exemples, abans no hi havia problemes per fotografiar els nens, ara no els podem fotografiar, no? Per què? Llavors, això ja, vulguis o no, influeix en la mirada. Estic parlant del dia a dia, de trobar-te en situacions que hi ha certs impediments. Tu creus que ha canviat la mirada? Sí, jo crec que ha canviat molt i destacaria dues coses. La primera que fa molts anys, crec que per començar la mirada ja no és... Històricament, el fotoperiodisme, qui feia les fotografies eren majoritàriament, per no dir tots, homes, fotògrafs, blancs, cis, era la mateixa mirada i a més eren pocs els que tenien accés a un equip fotogràfic i per tant eren els que anaven viatjant per tot el món, aventurers, cobrint tots els conflictes. Actualment tothom pràcticament té accés a una càmera, tothom pot fer fotografies, tothom pot aprendre fotografia. I moltes més mirades i més diferents estan entrant dins del que és el fotoperiodisme. Crec que això et porta tu com a professional, que a mi és una de les coses que més m'agrada del fotoperiodisme, que és el revisar-te constantment. O sigui, crec que constantment has d'estar fent una feina de revisió. A mi constantment em genera un debat interior que m'apassiona. O sigui, a mi és de les coses que més m'agrada d'aquesta feina, perquè constantment m'estic preguntant i estic intentant revisar aquesta consciència. No crec que també és una mica aquesta sensibilitat que deia el Pere. Cada vegada, o és la idea, potser hi ha més consciència de tot, de classe, de tot. I també d'aquest privilegi. Al final, crec que el periodisme és una professió privilegiada. Tu has de tenir un mínim privilegis per poder-te dedicar a això. I crec que un ha de ser conscient a l'hora de fer fotografies. Abans el Gins parlava que ell quan anava a fer fotografies intentava sempre tenir una relació d'igual amb les persones que fotografiava. Jo crec que en molts casos aquesta relació d'igual és impossible, però crec que quan tu tens consciència que aquesta relació d'igual és impossible, llavors aquesta mirada canvia i tu et revises.
I crec que aquesta sensibilitat és la que fa que avui dia les fotografies... Jo crec que si tu avui dia, si tu no pots aportar alguna cosa més allò que tu vas explicar o una mirada, no hi vagis. Moltes vegades vas a fer fotos i hi ha 50 persones més fent fotos. No sé si m'estic explicant gaire, però... Però això no és dolent, no? Que hi hagi 50 No, persones no és dolent, però em més. refereixo, no és dolent. Però llavors això t'obliga... No, sí és bo, perquè tu t'obliga a revisar-te. Vull dir, no ets l'únic que està fent la foto. Llavors, obliga a revisar la teva mirada. Obliga també a buscar altres llocs. Sí, però de vegades no ens enganyem. Vull dir, els 50 hem d'estar allà. Clar, sí, I no. no pots estar allà, no pots estar allà, no. Tots 50 aquí. Llavors, farem la mateixa mirada, diguem-ne, no? Però, no, jo estic perdona, que et talli molt ràpid. Estic d'acord en una altra cosa, l'evolució de cadascú, perquè no té res a veure de fa 20 anys ara, a 20 anys després, o 5, o sí. L'evolució es nota molt, també. Pot canviar completament. Per això la pregunta que ha fet el company està molt bé. Sí. En premsa diària això a la mirada no, perquè estem al 50 allà i poc et dona a pensar i a El què? revisar-te. Que en premsa diària, no. que poc temps et dona a revisar-te, vull dir, estem al 50 allà i tirem la foto com podem. Sí. Parlo més a nivell projectes més profunditat. Val. Clar, en què un es planteja més... Sí, però justament en premsa diària també el que hem d'intentar és diferenciar-nos, malgrat que siguem 50, no? I tant. Alguna pregunta més? Hola, bon dia. Hem parlat molt del debat de la precarietat i molt enfocat en el tema de la posició de freelance, que és molt dominant avui dia, i jo entenc que és un tema tabú a l'Occident i especialment als catalans. Parlar de diners no ens agrada, però crec que seria molt aclaridor i pregunto perquè crec que hi ha com una cosa que és com que s'intenta no esmentar i entenc el tabú, però no sé si és pels tres el plantejament. Tant la Irene Vilà amb la posició de fotògrafa jove freelance, com el Víctor Serri i el Pere Virgili, des de posicions de... ja sé que és molt diferent de la directa, però de ser com part de la plantilla. Si voleu parlar d'aquest tema, però parlant de diners, perquè la gent que està fora d'aquest sector sàpiga de què es parla realment quan es parla de precarietat. És a dir, des del punt de vista, més pensant en l'Irene, de quan es paga per una feina de fotoperiodisme comparat amb una feina de fotògraf d'un esdeveniment, de corporatiu, d'una boda, de què sigui, i des de la posició del Víctor i del Pere, i entenc que potser ja no hi ha un tema de tabú, sinó un tema de política d'empresa, de si volen compartir quan es paga una col·laboració a un freelance. A veure... No, és que cada mitjà... A la tarda tenim una taula sobre com vendre el material, que jo crec que també tindrem oportunitat d'abordar-ho. Però cada mitjà és diferent, S'està demanant el sou. Vols l'estarit? No, la pregunta és quin és el vostre sou i quan pagueu? Però sí, és que no és una crítica, S'ha focalitzat molt en el tema del freelance. Sí. Mira, si voleu començo jo. Jo no et puc dir sou bàsicament perquè cada mes és diferent, vull dir, no perquè no el vulgui dir, i tarifes igual cada mitjà, i com jo vaig saltant una mica i faig una mica per tots, canvia. Només diré dues coses. Estic pensant com dir-les. Jo faig molta més feina de fotoperiodisme que de corporatiu, i vist del corporatiu, o sigui, però això ja és una cosa que se sap. I l'altra cosa, això és una dada. I jo he vist que d'això, vull dir, és que crec que és important recarregar-ho. Jo quan vaig pujar fa 2 anys aquí a agafar el premi, Miravisions, jo treballava en una botiga
i vaig poder venir a recollir-lo perquè les meves companyes em van cobrir el cap de setmana. Què vull dir amb això? Jo arribo a final de mes, en aquell moment, per exemple, estava passant per una mudança, se'm va caure una feina, vull dir, va ser un moment... Jo sóc una mica Hannah Montana, vull dir, no ho dic amb màrtir, jo treballo en botiga tota la vida també i vull dir, o sigui, m'agrada, estic bé. El que vinc a dir és que jo visc del fotoperiodisme, però quan alguna cosa a la vida m'exigeix una mica, torno a les botigues. I treballo fotoperiodisme i corporatiu. Vull dir, i dic-lo del premi per fer referència que jo estava aquí recollint el primer premi i jo estava en una botiga a mitja jornada mentre també feia fotoperiodisme. Per tant, i ara diré l'altra dada més rellevant encara. A la botiga, jo abans del fotoperiodisme estava a EF d'operadora de càmera. Cobrava més a la botiga que a EF d'operadora de càmera. Amb això crec que ja t'ho dic tot. I cobrava més a la botiga que ara com a autònoma. Crec que no he dit números, però els podeu fer vosaltres una mica. Jo crec que això ja serveix d'imatge. Podem tancar. Sí, ja. Bueno, el que vulgueu, Clar, però jo, vull dir, crec que les altres generacions és diferent, O sigui, jo estic parlant d'allò que porto 4 anys. Clar. I crec que no tinc la mateixa condició laboral que els meus companys. Molt ràpid. Pel que fa a mi, és una pregunta molt personal, això, però jo tinc la sort que treballo diàriament per aquest mitjà i per tant em puc treure un sou decent. Amb això potser em falta una mica per viure una mica més tranquil, però gràcies al diari i gràcies a aquesta feina que fas van sortint altres coses. I gràcies a això vaig endavant. No sé, és com una bola, això. Si vols saber tarifes, potser és una mica ridícul, sí, però si treballes cada dia, no. I també has de valorar per què ho estàs fent i què significa allò i quines conseqüències pot tenir. Sobretot si treballes en qualitat i bé i la teva feina és ben editada, etc. Llavors, és molt fàcil. 60 euros fins a 2 hores, 80 euros fins a 5 hores i a partir de 5 hores són 110 euros. És molt poc, és precarietat això. Sí. Però si treballes cada dia i fas una mitjana de 2 o 3 temes, et treus un sou. Però jo crec que també, malgrat un ha de saber controlar això de la precarietat i l'ha d'utilitzar al seu favor. No sé si m'explico. Ja sé que és complicat, però un ha de saber tenir i jugar les cartes, saber o intentar saber jugar aquestes cartes. Us sembla si fem l'última pregunta i anem a picar alguna cosa? Bueno, n'hi ha 2. Fem les 2 i tanquem, vale? Bueno, se'm dona una mica malament parlar en públic, perdó si m'allargo una mica. Llavors, ja que el centre del debat sembla que, una mica, en part de la precarització i els sous baixos, les tarifes sovint ridícules, jo volia preguntar, jo en el meu cas soc freelance, faig foto, però m'he acabat especialitzant no només perquè m'agrada més, sinó perquè també es paga molt millor el vídeo. Molts cops em trobo que s'ha de ser, com deien també, home orquestra, no? Vas a cobertures i en aquella cobertura estàs treballant per 5 clients a la vegada. És a dir, treballes per 2 agències, per un mitjà, tal. Llavors, és una cosa que al final ens passa molt que per desgràcia també hem de conèixer una mica tot el tema dels drets d'autor. És a dir, jo per exemple sé que si jo me'n vaig a un lloc i venc una cosa a Reuters i venc una cosa a AP, sé que aquella fotografia o aquell vídeo serà només per Reuters i només per AP. I han de ser diferents. Llavors, molts cops el que passa és que tu vas als llocs i en comptes, penses en el que vols fer, penses quin enfocament hi vols donar, però ja estàs automàticament, o almenys és a mi que em passa, perquè evidentment un ha de menjar a final de mes, ha de pagar el lloguer i ha de pagar-ho tot, doncs penses, ostres, sé que he de fer 30 talls de vídeo, sé que he de fer 40 fotos,
perquè ho he de diversificar, he d'acabar diversificant això per aquest, això per aquest, això per aquest, això per aquest. En canvi, si tu ja sapiguessis que tens un encàrrec ben pagat, a primeres que el ser freelance fa que tu no sapigues si treballes cada dia o no, llavors potser un dia que passa alguna cosa que mínimament és mediàtic, saps que ho has d'amortitzar molt més i has de ficar molt de més esforç. Doncs clar, aquest pensament d'haver de ser un diversificador constant, una persona que ha de generar molt més material d'una mateixa cosa, no sempre té que, evidentment, fer que generis una cosa de menys qualitat, però, evidentment, estàs més centrat en la gravació i en l'obtenció de més frames que no en una mica el que està passant. Llavors, la meva pregunta aquí és, crec que els sous de merda és una evidència, llavors, abans no passava, no? El fet d'haver d'estar pensant en generar 1.001 peces, potser tu anaves a un lloc i sabies que anaves o per Liberation o per qui sigui i ja està. Ara tu, per molt que treballis per AP, per Reuters o per qui sigui, et segueixen pagant una misèria. Llavors, el meu tema és el tema d'aquesta diversificació. Abans passava, no passava? Crec que és una pregunta potser més per ells dos que porten més anys. Per treballar per diferents mitjans, vols dir? Sí, bueno, que al final tu en una mateixa cobertura has d'estar pensant sí, has de treballar per 5 a la vegada, potser, perquè... Si treballes per 5 a la vegada és collonut, no? Perquè no fas doblet, ja fas un cinquè. Com es diu? Un cinquet. Un pòquer. Un pòquer, no? Sí, però per guanyar molt menys. Has de fer molt més per guanyar menys. Abans, això, que és per descomptat, el que ha dit l'Irene té tota la raó. Abans es guanyava més, sempre. I evidentment un mitjà estranger paga molt millor que un mitjà català. O digue-li TV3, digue-li Al Jazeera, digue-li qui sigui. Aquí està molt mal pagat i t'has de veure obligat a treballar per varis i evidentment si poden ser de fora millor perquè cobren més. Jo crec, faré un matís, jo crec que no... Ho fem breu? Sí, superbreu. No, jo simplement no crec que és el fet de treballar, o sigui, jo treballo per molts diferents. Jo crec que no és el fet de treballar per molts diferents, que no, o sigui, jo no tinc cap acord, jo no tinc cap contracte, jo no tinc res, o sigui, jo treballo més moltíssim i tothom compta amb mi, ho ets de millor, i quan no hi ha diners soc la primera que desaparec perquè soc l'última de la cua, però perquè soc la jove, acabo d'arribar, vull dir, els que estan més a dalt tenen contractes, tenen acords, tenen un mínim de peces al mes, jo no. Jo un mes puc fer molts diners i el mes següent puc no fer-ne gens i ningú se'n recorda de mi. Jo crec que és això. O si treballes per 5, el que passa és que de cop estàs un dia que no fas res i el dia següent 3 et truquen per la mateixa hora els 3. A quin li dic que sí? Al primer, ja dic que no a la resta. Vull dir, crec que la complicació és aquesta. Quan treballes per un sol mitjà ja no et sobreposen els temes. Quan treballes per 5 diferents et poden trucar els 5, però si és a la mateixa hora... A 4 els has de dir que no. I quan els diguis que no moltes vegades, xau pescau. Vull dir, em refereixo, crec que és la inestabilitat i l'equilibri, la dificultat aquí. Perquè pots treballar tots els dies i tot i buscar-te molt, però contra més diversitat de clients és jugar, és jugar. És jugar i ser espavilat i aguantar molt. Vaig a l'última pregunta, vale? Crec que... Vale. Hola, sisplau, podríeu aprofundir una mica més en els intents que s'han fet com a sector, com a col·lectiu, per intentar aplicar unes tarifes mínimes, intents reeixits i els que no, quin historial tenim? No, és que no... Jo crec que l'únic va ser aquest. Va ser aquest i ja està, i va haver una clatellada. Expliqueu una mica el cas. Diria que en el 2010 l'UPIF va fer una campanya que es deia No per menys. Era un gran llibre on definia clarament les tarifes mínimes que consideraven que eren per tenir un sou digne. Deia que premsa, un quart de pàgina, X euros, portada, X euros, després foto de boda, foto de comercial, i definia tots els preus. Encara circula de manera il·legal per la xarxa DIP i tal. Circula i va bé per tenir... Per tenir una mesura, perquè a vegades te demanen, escolta, t'ha fet mitja jornada allà, quan demano, no ho sé. I aleshores sempre és guai tenir una referència.
Va arribar el... que era el de contra... De la competència. L'agència de la competència va fotre una multa de 30.000 euros, 100.000 euros i ja està. Pues mira, que és millor. Ah, sí, el Pep Cruanyes. Sí. Bé, va ser una cosa absurda, perquè va anar, evidentment ho van presentar al Tribunal de la Competència dient que era competència deslleial, quan va haver-hi una cosa molt curiosa, que van demanar informació a tots els grans mitjans i van dir que amb ells no havien tingut cap efecte perquè ni coneixien que existia això. Van contestar per escrit tots els mitjans. Clar, això què era? Això era donar una informació d'unes tarifes, però la realitat, l'aplicació d'això, malgrat hi hagi el Tribunal de la Competència o qui sigui, depenia no d'aquestes tarifes, sinó depenia de que tothom ho defensés, aquestes tarifes, perquè si no, no serveix de res. O sigui que això es podria fer circular unes tarifes anònimes i intentar entre tots fer-ho complir, que aquesta és l'altra. Sí, es va posar una multa de 10.000 euros, després es va tornar, ara us explicaria tot un procés, es va fer un recurs, es va anul·lar i al final es va tornar i es va recuperar. Però de fet la base és això, és posar una referència, però la clau és que després tothom l'apliqui, perquè si no, no serveix de res. Bé, però la BGAP, tio, cada any publica unes tarifes tranquil·lament a la seva pàgina web. Però són drets. A més vam defensar una cosa, perquè això ho publicava un sindicat, i un sindicat, els sindicats tenen, diguem, taules reivindicatives, i les taules reivindicatives és que es defensa un determinat sou, unes determinades condicions de treball, era de fet això. Però, i és veritat, la BGAP, el que passa que és un organisme, diguem, un òrgan de gestió reconegut, més o menys oficial, i això els dona un estatus diferent, no? És el mateix. De fet, eren unes taules, BGAP està adreçat més en un àmbit, i aquestes eren directament adreçades a això. Jo el que recomanaria és això, que es fessin circular igualment, anònimament, i s'ha acabat. Clar, no, jo acostumo a fer això. Només aplicat al 2025 i ja està. Bé, moltíssimes gràcies. La persona aquesta que ha fet la pregunta, no sé si és coneixedora d'aquesta... Doncs... No? Estàs al costat del Josep? Ostres, doncs ja li farem arribar. Destranquis. Molt bé, doncs, moltíssimes gràcies a tots per les aportacions, per compartir, i a vosaltres tres, Víctor, Irene i Pere, per les vostres aportacions i per compartir una mica de la vostra vida. I res, ara a menjar, i a les 3:30, 3:45, ens trobem aquí. Gràcies.